Hola, molt bona nit. Iniciem l'oratge amb aquesta fotografia del dia d'avui, una imatge feta des de Peníscola. Observen el castell vista de lluny, un dia radiant, un dia de cel blau, mar tranquil·la, un dia que serà molt paregut també la jornada de demà. De moment, ambient tranquil, estable, dominat pel sol i ambient fred. Aquesta és la imatge també del matí, amb el gel que hi havia cap a la zona de Bocairent, han tingut una mínima de 2 graus negatius. L'ambient fred continuarà a primeres hores a les zones fondes, valors al voltant de 0 o algun valor negatiu. I del cap de setmana, la pregunta és com es presenta dissabte sol, paregut a divendres, diumenge, sol al matí, però més núvols de vesprada, i dilluns, ara veurem, arriba una xicoteta bolsa d'aire fred que ens podria portar un cel núvol i precipitacions que poden afectar tot el territori. De seguida en parlarem. De moment, veiem algunes imatges també del dia d'avui, vídeo que mostren, imatges, fotografies, mostrant el cel de Bocairent, com hem vist, la imatge del gel, encara a primeres hores el fum no podia escapar, hi havia inversió tèrmica, les zones fondes feia més fred que les zones més elevades, quedava enclotat i si aire fred, i demà pot tornar a repetir-se, alguna zona fonda, alguna rosada blanca, però amb el vent en general es mantindrà molt fluix. L'estabilitat meteorològica, de moment, es queda amb nosaltres este cap de setmana, amb unes temperatures que si de fa les màximes sí que arribaran a superar els 17-18 graus. Repassem algunes mínimes de la passada nit. Vistabella ha tingut 2 negatius a Sant Joan, 2 positius a Cinc Torres i el Toro. A Castelló Ciutat no han baixat dels 9. Esta pròxima nit seran valors molt semblants. Veiem algunes mínimes de la província de València la passada nit. A Casas del Riu, a Requena, 3 negatius. Fontanars, 2 negatius. Titaguas, Ontinyent, entre 2 i 3 positius. I València, la zona urbana, no ha baixat el 7, però a l'aeroport, per exemple, la mínima ja era de 3-4 graus. Per tant, es deixava notar molt clarament l'efecte d'illa tèrmica de la zona urbana. Pel que fa a Alacant, també les mínimes més fredes en zones d'interior, Villena, gelat, 3 negatius, al Camino de San Juan, Castell de Castells, 1 negatiu, i Alacant, al voltant de 5 graus de mínima, Elx, 6 o Pego, 8. Algunes imatges del dia d'avui, com comentem, dia radiant, i les màximes que s'han enfilat fins als 17, 18, zones litorals, valors cap a l'interior que han oscil·lat al voltant dels 10, pel que fa a demà la situació és molt pareguda. Més imatges i fotografies observen ahir el cel tapat que hi havia, més núvols cap a la zona de Calp. Avui hem tingut un dia bàsicament assolellat i de moment la mar, com veiem en aquesta fotografia, molt tranquil·la. A primeres hores encara es veien les tempestes, les encluses, en aquest cas veiem el cumulonimbus que hi havia cap a la zona marítima, fotografiat des de Dénia, i també el mateix núvol l'han fotografiat des de Tavernes. En aquesta imatge ahir el veiem al costat del Montgó, la càmera cap al sud, són les nuvolades que es desplaçaven cap a la zona del nord d'Àfrica, de la borrasca que hem tingut aquests dies, però que ja no ens afecta, se'n va cap a l'est. I esta és una imatge de la Granadella. Si volen fer-se un bany este cap de setmana, han d'estar a València i saber que la temperatura està quan més baixa de tot l'any. La tenim ara al voltant dels 14 graus. I recorden que a l'agost arriba als 28. Per tant, quan entra el vent de la mar, com passa estos dies a partir de migdia, el que notem és que ens porta aire clarament més fresc i per això sempre a partir de les 2-3, quan notem la brisa marítima, refresca, tot i que abans, quan no entra la brisa, amb el sol s'està molt bé, però la temperatura del mar veurem com està oscil·lant de la manera normal que fa habitualment, i així la veiem, aquesta és la temperatura mesurada en la boia de València, el mínim que tingueren l'any passat, el màxim del mes d'agost, que arribaven a 28, i la mínima, o que estem en aquests moments al voltant de 14, ja a partir de final del mes de març, és quan tendirà de nou a pujar. Pel que fa a les imatges de satèl·lit, el que veiem és que tenim pocs núvols avui, cel pràcticament ras, alguns núvols que hi havia cap a Terol, l'interior de Castelló, i també alguns núvols que es formen de vesprada, hores d'ara ja, cap a les zones de muntanya. La situació general la veiem en aquesta imatge, en el canal infraroig, en el que comprovem com la borrasca que està parlant se desvia cap a la zona de Còrsega i Sardenya i domina l'entrada de nord amb alguns núvols estancats a la zona del Pirineu. Què es diu el mapa de distribució de la pressió a nivell del mar? Ens diu que l'anticicló, observen, s'allarga fins al centre del continent europeu. La borrasca estarà ja situada demà sud d'Itàlia. L'entrada de vent de mestral queda tancada, però s'afavoreix l'entrada de vent més humit, sobretot de llevant, a partir de diumenge. I atenció, perquè per aquest sector, per la part nord d'Itàlia i l'est de França, es colarà aire fred. De fet, és el que provocarà el canvi de l'inici de la setmana que ve. En el següent mapa, aquí veiem la temperatura de l'aire, així tenim la península ibèrica, a 5 km d'altura. En color verd ens indica zones que són inestables i on creixen els núvols. Vegem que la part freda se'n va, per tant, horatge més estable el cap de setmana, i se cola aquesta xicoteta, aquest puntet és com una bossa d'aire fred que va associada a precipitacions i a tempestes. Diumenge entrarà pel Pirineu i tot indica que ens passarà per damunt dilluns. Depèn si manté el recorregut, però tot a dia d'avui divendres pareix que el moviment serà este i després se n'anirà. Per tant, provocarà un canvi d'horatge
significatiu l'inici de la setmana que ve. Pel que fa a probabilitat de pluja, amb aquests mapes, el que indiquen a València, que estan molt preocupats per la precipitació, dissabte, diumenge, baixa precipitació, probabilitat, augmenta al final de diumenge i seria l'inici de dilluns quan plourà cap a la zona costanera del Golf de València i la ciutat. Seria ja a partir de dilluns de vesprada, al final del dia, quan ja disminuirà la probabilitat i s'obririen clars. Per tant, el moment en el que esperem hi ha més probabilitat de pluja és sobretot dilluns. I és pràcticament general, afecta també Castelló i el litoral d'Alacant. Pel que fa a temperatura, també dilluns serà el dia més fred dels pròxims. De moment, el cap de setmana es mantenen valors pareguts, un poquet més de fresca diumenge. El dia més fred, fred, dilluns. I a partir de dimarts i dimecres, temperatures que de nou tornaran a pujar i valors ja que s'acostaran als 20 graus al migdia. I pel que fa al vent, el cap de setmana el vent estarà prou encalmat, estarà el gràfic de temperatura de Castelló i el vent, veiem a Alacant, vent fluix dissabte i diumenge i amb l'entrada d'aquesta xicoteta bossa d'aire fred s'acompanyarà vent de tramuntana i de gregal que es bufarà amb alguna ratxa moderada l'inici de la setmana que ve. Per tant, és dilluns, a dia d'avui és el dia que es veu més rebolicat, amb més vent, més fred i més probabilitat de pluja. Ho veiem en els mapes de símbols. El que volem mostrar és que tenim un dissabte completament en general assolellat, vent fluix, temperatures com les d'avui, fred de matí i de vesprada giraran les brises, màximes paregudes a les de divendres, al voltant del 16-18 graus a les zones costaneres. Pel que fa a diumenge, el diumenge de matí també molta tranquil·litat, vent fluix, ambient més fresc al matí, i a partir del migdia veurem que entra més vent de llevant, més humitat, i s'acumularan núvols a les comarques costaneres. Al final de diumenge, final, quedarà el cel ja tapat cap al litoral, i l'ambient serà una miqueta més fresc que dissabte, però podem qualificar diumenge un dia de sol, tot i que acabarem diumenge amb més nuvolositat. I si eixa bossa d'aire fred fa eixa recorregut previst, dilluns seria un dia gris, de pluges, amb alguna tempesta al Golf de València i neu per damunt de 1.000 metres cap a l'interior de Castelló. La pluja passaria ràpidament i ja dimarts, dimecres i la resta de la setmana que ve, en principi parlaríem de sol i de temperatures més altes, amb alguns núvols alts, però sense més precipitació. Per tant, un cap de setmana de sol, si estan fent plans per activitats a l'aire lliure, el vent bufarà fluix, fresca de matí, ambient més agradable a migdia, a l'espera, tot pareix indicar, de confirmar-se situació de pluges que passaran ràpides dilluns. Acabem amb el recordatori pel que fa a l'eixida de la posta de sol. Este cap de setmana el veurem molt bé, l'eixida de la posta, sobretot dissabte, al voltant de les 7 i 17, i la posta de sol al voltant de les 7 i 6 minuts. Estem allargant el dia, comentem cada dia, quasi guanyem un minut al matí i un minut a la vesprada. Acabem amb imatges i fotografies que, recorden, es poden enviar al correu electrònic horatge@tiomediterraneo.es. Si estan preparant alguna excursió al cap de setmana en el que haurem d'utilitzar el barret, més que pel fred al matí, al migdia, per tapar-nos del sol, perquè ja comença també a ser una qüestió de precaució a les hores centrals. Una excursió recomanada, ens comentava Paco Sempere, la Cava d'Agres, més que visitable en aquests moments a la zona de Mariola, una bona excursió. I també imatges i fotografies del muntatge de la que serà pròxima estació automàtica d'Aemet a Morella. En estem, en aquest cas, d'enhorabona. Amb aquestes fotografies, que recorden, es mostren l'horatge de diferents punts del territori i convidem a que ens envien moltíssimes gràcies, com aquestes de Real que ens mostren les falles. Acabem, que passen una molt bona nit i que tinguin un molt bon cap de setmana.